Material reciclat. Farem les 4 R. No la apoyes així que te la tornaré a tirar a terra, Una foto, toma. Avui és 16 de març de 2024. Estem al pueblo de l'Albueza, a Sobrarbe, i estem a punt d'iniciar una bicicletada contra la mat. Bueno, és una cursa ciclista reivindicativa en contra de la mar. I bueno, això té molt a veure doncs, amb aquest model de transició energètica que es volen imposar des de les grans multinacionals, i un punt de partida és aquesta malauradament autopista elèctrica, que és la que s'encarregaria d'anar absorbint tots aquells macros centrals amb aquells projectes que s'aniran malauradament disseminant al llarg de tot el territori. Tot això a mans, diguéssim, de les grans multinacionals, perquè el territori no té res a dir amb això. Hicimos una modificación del plan general porque a nosotros nos ponían 106 hectáreas de placas justo detrás de estas casas. Entonces modificamos el plan general y eso lo evitamos y la gente no está de acuerdo. A pesar de que normalmente las personas que hacen todas estas cosas consideran que al agricultor se le paga suficiente porque saca poco, pero realmente cuando un pueblo es agrícola y ganadero no quiere placas. No estamos en el no absoluto, sino primero se pierde mucha electricidad en las líneas, contra más largas peor. Entonces la gente prefiere el autoconsumo y placas solares, pero indudablemente no unos grandes parques de cientos de hectáreas. Entonces aquí a favor de eso la gente no estaba desde el primer momento. ¡Vamos! ¡Vamos, loco! Buen dia! Bon dia! Bueno, va, ja hem començat l'aventura, La veritat, portem mesos organitzant això i per fi comencem, tu! Vinga, alegria! No a la mat! No a la mat! No a la mat! Aquí es la Serra d'Aguara. A ver, yo creo que es un sueño tocar de eso, pero no se encuentra nada. Hem sortit de la Nueza, La Luenga! i La Luenga! ara anem cap a Anem a Almúnia Almúnia. i allà farem una primera parada d'avituallament. Ens trobarem amb totes les companyes i res, i després hem de seguir cap a Tolba. Avui etapa de 75 quilòmetres. ¡Peligro! ¡Peligro! ¡Alta tensión!
peligro, peligro. Alta tensión. Se trata una vez más de extraer energía de territorios en los que aparentemente no se desea que haya vida y para fortalecer una vez más el sistema actual, ¿no?, de gran consumo energético que requiere la producción capitalista. Y en este caso es una evidencia de nuevo de que si en los años 50 y 60 de aquí se construyeron las presas para la producción hidroeléctrica a costa de la vida de esos valles y que provocó una gran despoblación, pues ahora es una nueva oleada, ¿no?, de energías pretendidamente alternativas que son renovables, sí, son renovables hasta cierto punto, pero realmente no son alternativas, porque lo que hacen es fortalecer el actual sistema de consumo energético desaforado. El resumen es que ante la crisis energética en términos de energía fósil, en términos de disposición, porque ya no va a haber suficiente petróleo a partir de ahora, y en términos de cambio climático, pues ahora el sistema está encontrando esta alternativa de mantener la misma consumo de energía a través de las energías renovables. Y claro, el camino más bien entendemos que desde el ecologismo entendemos que debe ser el decrecimiento, es decir, reducir el consumo energético y generar una sociedad más de cercanía en la que lo importante sea la soberanía energética y la soberanía alimentaria. Venga. No a la mat, ni aquí ni en ningún lugar. Pobla de Peralta, una etapa de avituallamiento de esta marcha contra la MAT. Viste, nosaltres, que estem a favor de les renovables, sí, però no així. Vale? Per què? Perquè, ostres, han de fer les renovables dintre del mateix mitjà, allà on hi ha el consum, allà és on s'han de fer els centres de producció. És una manera d'anar destruint el territori. Per què? Perquè on es posen plaques solars és el territori més pla i més cultivable pel pagès. Què passa? Si en queden 4 de pagesos i a més els hi treus la terra que és més cultivable, també els estem matant. I se n'aprofita l'altre. Quan aquell d'allà s'encansi, aquí estarem tots morts. No a la mat, ni aquí ni enlloc. Poble de Benavarre que aplaudeix a la marxa contra la línea de molt alta tensió. Creo que en este momento el proyecto está en periodo de redacción, pero sí que tienen la aprobación ya para presentarlo y para todo, con lo cual nosotros presentamos alegaciones, pero los siguientes pasos cuando el proyecto esté presentado tendrán que ser recursos, y como serán recursos judiciales, pues necesitaremos de recursos económicos para podernos presentar, con lo cual, bueno, somos ayuntamientos muy pequeños y realmente... Porque, digamos, la defensa que tienen los municipios es a base de hacer recursos administrativos que... A ver, hemos intentado hacer modificaciones hasta en nuestros planes de ordenamiento urbanístico
para ver si así ponemos límites. O sea, pues limitando las distancias al núcleo y limitando las distancias entre los propios macroparques. Pero al final, si nos dicen que si estos proyectos al final se acaban considerando de interés general, pues incluso se nos comerían nuestros propios planes urbanísticos. Dicen que unos nos dicen que sí, que mejor que los tengamos ya bien delimitados, y otros nos dicen que en un momento determinado pues que la normativa general arrasaría a lo mejor al local. ¿Pensáis que hay posibilidades de detener este proyecto? ¿De detenerlo? Sí. Hombre, nos gustaría pensar que sí, pero la verdad es que hay veces que crees que va a ser muy complicado, sobre todo si lo defienden como líneas de interés general, aunque en el territorio pensemos que lo que están haciendo es una red de transporte privada, paralela a la red de transporte pública, y que lo fraccionan en cachitos para que parezcan proyectos territoriales. Pero realmente no es así. Al final tú unes todos estos cachitos que se van presentando y lo que vas a tener es una línea de alta tensión, una red de transporte privada, en manos privadas, pues para hacer con la luz que se produzca luego en esos parques que irán distribuyendo por el territorio, pues a comercializarla y rentabilizarla y hacer lo que quieran. ¿Beneficios para el territorio? Ninguno. Ya vas viendo esos proyectos de macroparques que van saliendo, pues dices, bueno, ya sé el porqué. En este territorio hay mucho espacio para ir colocando los parques. Ajá. Que puede ser un paso secundario a la línea que empiece un proceso de... Y al final este tramo que conocemos de muy alta tensión aquí, pues tendrá otro que venía antes, más otro que irá después, más el que se le juntará. Yo creo que es lo que todos sospechamos que es una red de transporte eléctrica privada. Ajá. Final d'etapa d'aquesta bicicletada contra la mat, entrant al poble de Tolba. La primera parada en Tolba, el destino final tren, y a ver si se consigue el objetivo, que era impedir que se haga la línea de alta tensión. Segona jornada d'aquesta bicicletada contra la mat. Reunió de sortida en Tolba. Segona etapa de la bicicletada contra la mat. Totes aquelles màfies que es lucren amb la nostra energia i ens trinxen el territori, no espereu que ens quedem callats. Ja tenim tants veïns que els hi han tallat la llum, no serà pas que no guanyin les màfies al fum. N'estem ben farts els trapis del poder corporatiu. Els polítics els ajuden i els jubilen als seus òrgans directius. Su model criminal de màfies energètiques, nosaltres engreixem els seus comptes a la banca helvètica. Banca helvètica. Dame más petróleo, dame más gas. Vamos a forrarnos con la electricidad. Es la expansión del poder corporativo. Estrangular al pueblo es muy lucrativo. Societat. Bueno, segon dia de la marxa ciclista contra la mat. Estem ja en el moment de fer el coll famós i mític que ha espantat tota la marxa. És el gran repte que ens estàvem preparant de fa dies. Sí? No, la veritat, estem ciclant molt bé, ens estem respectant els temps i bueno, estem anant com un conjunt. Justament hem mirat una mica per on podia ser que passés la línia i tal, i bueno, sabem que hem d'aconseguir que no la facin. O sigui que seguim a tope. Després d'aquest projecte vindran altres. Hauríem d'imaginar aquest paisatge que estem veient, si en el cas de que arribin a aconseguir tots els permisos, com impactaria això sobre aquest territori?
Pues home, imagina't, aquí mira quina vista estupenda que tenim, pues hi hauria tot una mà de ferros i de cables brutal, que si a nosaltres molesta, imagineu-vos els ocells també, que clar, es moririen un munt. Aquí hi ha pas d'aus rapinyaires, no? Sí, hi ha molts tipus d'ocells que passen per aquí. Les darreres pujades del Montllobar, etapa reina de la bicicletada contra la mat. Es muy lucrativo. Societat de plàstic movent-se amb petroli, vivint sobre un motor, trepitjant el territori. Barcelona en va plena de cotxes i de fum. Quan arriba el capvespre no hi ha que apagui una llum. Fons, pudor, radiacions i residus radiactius escalfant el planeta sense cap motiu. Sense cap motiu. Dame más petróleo, dame más gas. Vamos a forrarnos con la electricidad. Es la expansión del poder corporativo. Calentar el planeta es muy lucrativo. Dame más petróleo, dame más gas. Vamos a forrarnos con la electricidad. Es la expansión del poder corporativo. Destruyendo el planeta sin ningún motivo. Les piscines van plenes d'urani radioactiu. Chernobyl, Fukushima i creuem els dits. El que Empordà i a la selva ens imposen la mat. 400 kilovolts que et poden fregar el cap. Tots cal ser solidaris amb els mercats globals, que han de seguir creixent per recuperar els avals. Mentre la gent viu en despilfarro total, a ella tant li fot si el tomàquet ve d'Holanda o Portugal. I li importa un pepino als xanxullos d'Argèlia i Guinea Equatorial. O si s'hi dictatures a Nigèria, els de gas natural. Dame más petróleo, dame más gas. Vamos a forrarnos con la electricidad. Es la expansión del poder corporativo, destruyendo el planeta sin ningún motivo. Dame más petróleo, dame más gas. Vamos a forrarnos con la electricidad. Es la expansión del poder corporativo, dejando un rastro de urani. Arribada a Figuerola d'Orcau, destí final d'aquesta bicicletada contra la mat. Ha sigut una marxa que en realitat pretenia com seguir tot el recorregut, no?, de la línia de molt alta tensió que vol anar des de l'Aragó a la Luenga fins just aquí a Figuerola d'Orcau, el que passa que diem Isona perquè és el municipi, no?, i està molt a prop aquí, on a més volen construir una subestació que sigui, no?, pues el punt d'arribada de tota l'electricitat. I a més, no?, com els lemes que anàvem cantant, que era no a la mat, però tampoc a les macrocentrals solars, és que van associats amb projectes que intenten dissimular, no?, o fer veure que tenen a veure amb altres estructures, tot de macrocentrals solars, de plaques fotovoltaiques, 700 hectàrees és el projecte que volen dur a terme aquí a tot el Pallars Jussà. Llavors, precisament, sabem que està tot interconnectat, no?, que la línia de molta tensió, la subestació i les plaques solars va tot a lo mateix i a generar una energia que no és ni molt menys per abastir el territori, que està més que sobrevestit amb les dues centrals hidroelèctriques que tenim també aquí. La realitat és que és un territori bastant despoblat, que per això també venen aquí, no?, a espais on saben que poden extreure l'energia perquè hi haurà menys gent que pugui oferir resistència i a més, perquè està com molt precaritzat, no?, l'agricultura es paga de manera pèssima i ho acabem de veure amb la revolta, no?, de pagesos i l'assemblea pagesa que porten molts anys denunciant com aquest expoli i a més aquí hi ha gent que per tant li surt com molt més a compte vendre els terrenys que intentar guanyar-s'hi la vida, no? Llavors, hi ha una miqueta de tot, a la vegada sí que hi ha bastants rebuts perquè també és un territori molt estimat i en certa manera conservador i en aquesta part, no?, en el bon sentit de la paraula. Llavors, a nivell hi ha molta oposició també per tota la part com de turisme, no?, perquè evidentment no és atraient un paisatge tot ple de plaques i de ferralles i de cables i llavors hi ha tot el sector turístic també que s'hi està oposant. Hi ha, de fet, diversos ajuntaments que estan fent en contra, que han fet recursos d'alçada, vull dir que s'han presentat, no?, al·legacions. Ara.